Què passa, Camp Nouers? Com esteu? Benvinguts un dia més al canal, benvinguts un altre cop a les obres del Camp Nou. Després hem trigat 2 setmanetes, però quin vídeo el d'avui, quina bogeria tenim al pàrquing muntada. És espectacular, avancen molt ràpid. Jo crec que en 2-3 setmanes, com a molt, ja tindrem formigonada tota la part superior del pàrquing, pràcticament fins les escales d'emergència. Molt tram, un 80%, un 90% del que toca al carrer de Maternitat. Ara estic gravant la intro, ara anirem a veure com està la part del lateral i ho acabarem de comprovar. Benvinguts una setmana més, asseieu-vos perquè el vídeo d'avui també és espectacular. Això avança molt i molt ràpid, no sabem quan podrem tornar i agafem forces pel partit de diumenge, que hem de donar-ho tot. El Lamine Yamal ja ha dit que guanyarem, així que podem estar tranquils, però no ens hem de confiar. Moltes gràcies per ser-hi aquí, com sempre. Vídeo molt animat, no us entretenc més. Vinga, va, comencem des del balcó. Cert que m'ho he deixat, però li podeu donar like i a seguir, que 6 de cada 10 persones no està subscrit al canal, Fatal. No ho he mirat, m'ho he inventat, però estarà per allà. Avui mireu el vídeo sencer perquè hem gravat un tram per aquesta cantonada del pàrquing espectacular que no et pots perdre. I aquí estem! Una setmaneta més! Comencem des del balcó amb aquesta panoràmica preciosa. Abans de repassar totes les novetats que hem tingut amb aquestes 2 setmanetes. És que la veritat, hi ha trams que des d'aquí no ho podem observar prou bé. Després, quan donem la volta, ho mirarem des de la zona del carrer i a veure si també colem algunes imatges extres de com tenim la zona interior. I també, ara podem començar, com sempre, per les parts exteriors i anirem entrant. Comencem per una de les joies. Aquí tenim la part del pàrquing, com l'anem enllestint, com cada cop queda menys ferralla per anar trenant entre aquestes armadures ja col·locades. Ara, no sé per què aquests panells són de color verd. Si algú de vosaltres ho sap, també ho pot posar als comentaris. És com si els hi faltés alguna àrea en concret, perquè no veig que apliquin cap diferència i fins i tot en alguns trams estan com barrejats. De fet, aquí veiem que fins i tot en aquest encofrat interior d'aquestes 2 estructures, que sembla que estiguin fent unes columnes, uns pilars, que l'interior estarà buit, perquè veiem com té tants panells d'encofrat com per fora, o bé, o no, segurament és un relleu tirant cap a la part superior. Però bé, aquí veiem com estan enllestint tota aquesta àrea del pàrquing, com hi estan posant molta atenció. I, de fet, probablement aquesta serà una de les entrades a l'interior, suposo. O si no, si farà una estructura extra, jo diria que no, que si farà una estructura extra perquè veieu com tenim tots aquests sortints de la zona baixa, de la part del formigó, o és això, o encara queda perquè allarguin tots aquests trams, però no, crec que no, crec que va cap a la part superior. Sí que sí, aquí probablement hi anirà una estructura per la part superior, segurament serà un dels accessos, o ja ho veurem quan ho vagin definint, a veure com ho deixen ben enllestit. Aquí veiem 2 cascos blancs, on van revisant que tot estigui on toca. I els que no són tan blancs, doncs aquí fent altres cosetes. Veiem com van repartint la ferralla, com van desmuntant aquesta zona d'aquí. També veiem aquestes grapes que serveixen per anar unint tota la ferralla que van col·locant a les armadures laterals, tal com, per exemple, estan enllestint aquestes que veiem a la imatge. I tram per tram com van definint l'estructura. Tota aquesta àrea ja la tenim formigonada, pràcticament col·locant material ja sobre a mode de magatzem. Mireu, va fins la cantonada. A veure també com acaben de perfilar aquest encaix d'estructures. I guaiteu aquí
durant el dia d'avui com estan repartint el formigó. Justament tenim la trompa de la bomba en paral·lel amb aquesta grua. Veieu aquí, a veure si em moco una mica. Bé, m'he mogut un pèl, però tampoc es veu una mica més clar, perquè sí que hi ha un tram més que veiem de cantó, però no, cap a aquesta zona no ajuda. Aquí veiem aquest altre que va repartint tot el material i quan ho tinguin tot enllestit, a últimes hores de la tarda, probablement, passaran per sobre... Bueno, de fet ho estan fent ja. Aquí el teniu. Passant els helicòpters per deixar-ho tot ben polit i ben enllestit per continuar amb tot l'acabat superficial. Quina barbaritat! Mireu fins on arribem ja. Ja només queden 3 petits trams per col·locar la ferralla. Aquí veiem tots agenollats al terra, revisant que tot està perfecte. Tots els trams han de quedar totalment ben impermeabilitzats per tenir el màxim de... Bueno, el màxim d'eficàcia quan hi col·loquem el formigó. Doncs aquí els tenim, tu. Aquí els tenim dissenyant aquestes peces. Allà també tenim alguns que no estan... Bueno, sí, estan fent armadures. És veritat que tenen com aquests bancs de muntatge d'armadures. Veiem com també van enllestint aquestes peces. Poquetes, ja poquetes, perquè després, quan venim a treure el cap per la part més nord, veurem com estan avançant amb aquella zona foradada que tenim, que recorre, part de la que recorre encara el carrer de Maternitat. Doncs ja veieu quina multitud de treballadors tenim dedicats al pàrquing, ja cada cop en queden menys, queda poca ferralla per repartir, sí que és veritat que a la part inferior, a la dreta, queda molta part de l'estructura encara per anar definint i anar col·locant tota la ferralla, però bé, part de tota aquesta ferralla que hem d'anar col·locant, mireu, per exemple, també, totes les peces que tenim a sobre d'aquest diamant. Sí que és veritat que no han avançat gaire amb ell, aquí podrien anar col·locant altres panells, però suposo que hi han prioritats. També aquí tenim uns ascensors acabats des de fa temps. Aquest està content, és un casco blanc. Els cascos blancs estan contents. Estan molt contents. Té panxa de content, també. Estan molt contents tots. I aquesta entrada, no? Aquesta entrada per baixar caminant, probablement, a l'accés del pàrquing. Llavors, bueno, anem a acabar també per la zona inferior. Veiem aquí aquestes plataformes elevadores treballant en l'estructura dels nuclis de mobilitat. Una grua d'aquestes, modo aranya. Aquesta porta tampoc està gaire catòlica. I veiem com van treballant també en les unions després de l'estructura exterior. Un cop ja comencin a enllestir l'estructura principal, s'haurà de començar a col·locar doncs, els embellecedors, o com es diguin, els embellecedores. Els aniran col·locant per la part exterior d'aquesta estructura. Llavors, continuem donant-li canya per la part de baix. Com hem comentat, ha quedat tot perfectament col·locat per quan s'obri el camp, a veure quan l'obrim. I allà ja arribem cap a aquesta zona que mireu, Això sembla un solàrium. Tenim totes les escales col·locades així de cantó. Jo aquest matí, bueno, aquest matí no, aquest migdia, quan he arribat a casa, he mirat cap a l'esquerra i he dit, hòstia, he muntat un solàrium a sobre d'aquest diamant. I no, són totes les escales que estan enllestides. El que passa és que des de lluny, mira així, sembla que hagin col·locat noves hamaques. I mira, també en aquest camió com van deixant coses en aquesta àrea delimitada on també la utilitzen per anar emmagatzemant totes les peces necessàries per anar continuant amb l'obra i que probablement està dissenyat perquè anaven a obrir ja i no els han donat la llicència, no han pogut, perquè si no ja em direu de què serveix també tantes àrees separades dins l'obra. No té gaire sentit si no és que estigués preparat per deixar
totes les peces a una banda i l'altra oberta al públic per començar amb els partits el més aviat possible. Suposo que és una de les altres qüestions que no han servit de res perquè al final no van donar les llicències de primera ocupació i no s'han pogut fer aquests primers partits que hi havia l'esperança de poder-los fer. Doncs bé, anem a repassar el que veiem de la part de la primera lla VIP. Ja tenim molts punts, molts separadors, com a mínim el primer tram acabats, fins al primer tram de l'estructura. Aquesta estructura que serà la segona anella VIP, veiem que tots els prefabricats de formigó que utilitzen per fer aquestes parets els han pujat tots fins a l'alçada de la primera viga, però tampoc està... Bueno, veiem que hi ha com algunes ferralles, potser, travessant les puntes de l'estructura perquè quedi tot ben parit. Veieu aquí unes petites puntetes sortint a la cantonada, però no veiem, no? Que junti amb res per la part superior. De fet, veiem més a través d'ella. Des d'aquí potser no ens queda gaire clar, però quan anem, per exemple, arribem a aquesta part del córner, on tenim aquesta porteta, i per la part superior veiem tota la llum, com travessa aquesta petita escletxa. També aquí podem anar veient justament els ferros que comentaven que atravessen l'estructura i li fan de guia. Ferros que haurem d'ajuntar quan pareixin un bon formigonat per la part superior. No sé, la part superior ja està formigonada. O sigui, la part superior segurament serà quan hi col·loquin totes les instal·lacions, per si han de passar tubs, per si han de passar alguns cables o per qualsevol disseny d'instal·lació que tinguin fet, doncs segurament necessitaran aquests orificis, aquests forats, aquestes escletxes per anar passant cosetes. Doncs bé, ja veurem com va avançant. Ja també aquí dalt tenim un d'aquests cilindres que es col·loquen a les juntes, que probablement estigui aquí perquè encara no l'hagin col·locat. Però sí que és veritat que els trams on estan bastant enllestits està bastant buita la part interior. Encara queda aigua dels dies que plou, encara es va colant, perquè aquests dies, el dia que es fot a ploure, cau el que no està escrit. Doncs encara veiem com tenim alguns vessals d'aigua i com van acabant amb aquestes estructures a poc. Després ja ho repassarem també quan baixem a peu de carrer, estem donant la volta a l'estadi, anirem veient a on estan col·locades i després ara sí repassem la part intermitja de la tercera graderia. Veiem ja un fotimer de pilars enllestits amb el formigó col·locat. També podem anar veient les bastides que encara estan col·locades, material també d'encofrar emmagatzemat i com tenim preparat alguns dels pilars també ja amb tota la ferralla col·locada a l'espera de que hi col·loquin els panells per les parts laterals. Veiem aquí com anem passant l'estona i també com li donen canya, Tenim alguns aquí fins i tot amb la mascareta, feina bastant dura, sobretot també els que estan tallant peces, soldadura. Al final totes les feines són bastant dures, són molt dures a l'obra totes les feines, però sobretot, veus, aquest per exemple també s'ha enfadat, però sobretot a les que estàs exposat a entorns nocius que has de portar elements de protecció personal, sempre són més feixugues, òbviament. Mireu, tots els panellots que tenim aquí acumulats.
com tenen col·locada ja gran part de la tercera grada. O sigui, no ens hi fixem perquè no ho podem veure, però si ho veieu, que tot aquest tram estigui a l'ombra, vol dir que al darrere d'aquest pilar i grans parts de l'estructura ja tenim col·locat moltes peces corresponents a la tercera graderia. La veritat és que sí, a veure si puc aconseguir alguna imatge xula per posar-la de portada, perquè veieu com està quedant i quasi ja a poc anem perdent la visió a l'interior de l'estadi. He de dir, cosa que personalment també sap una mica de llàstima, no? Però celebro. Tinc moltes ganes de que l'estadi estigui enllestit el més aviat possible, encara que pugui semblar que no. Mireu com mouen algunes bigues per l'interior, pasturejant les bigues. I després a la zona baixa veiem com tenen molta feina encara a fer, col·locant bastant material, encofrant els pilars. Ja arribarem a un punt que ens té preocupat. Ens té preocupat a tots, que no ens ha agradat gens veure. Què ha passat aquí? Veiem com tenen unes bastides col·locades bastant serioses. Sí que és veritat que les de l'esquerra estan col·locades per anar col·locant la ferralla en aquest pilar. Aquí tenim uns quants puntals aguantant l'estructura i es veu que han hagut de treure o han hagut de tallar algunes de les peces que no encaixaven. Justament aquest tram és un dels trams de junta de dilatació. Podeu veure, per exemple, aquí que està separat, aquí que tenim aquests cilindres tan bonics perquè llisqui l'estructura sobre aquesta soldadura i mireu com, per exemple, no està anclat a la paret aquest tram, està al voladís, aquí pràcticament igual, el voladís tampoc, està lliscant sobre la part de l'estructura on ha de lliscar i es veu que aquí no els hi ha encaixat bé. Algú no estava encaixant bé aquí i han fotut fins i tot aquí un capirot. Algú no estava funcionant bé i de fet, mira, aprofito ja per anar repassant aquesta part de l'estructura. Com sempre, podeu deixar els comentaris, els que sapigueu les dades tècniques que està passant exactament en aquest tram, doncs per favor deixeu-me els comentaris, si tots ho podrem llegir i ens podrem informar. Acabem per la part de l'esquerra, veient la quantitat de bigues que tenim cada setmana més, no? I anar realitzant. I també, alerta, que és maco de veure, la del personal que tenim caminant ja per la part superior de la tercera graderia per la zona de tribuna. Espectacular la quantitat de treballadors que tenim col·locant els panells de formigó prefabricats, col·locant cada un d'aquests al seu lloc, al lloc on correspon, i fins i tot estan movent panells. O sigui, estan movent panells d'encofrat, això vol dir que poden estar col·locant els panells per formigonar una d'aquestes zones superiors de l'estructura. Veieu com tenen aquí muntat aquestes bastides amb les escales per pujar fins a la part superior. Aquí tenen una taula de tall de llistons per anar encofrant. I, de fet, aquí també estan movent més fustes i, de fet, aquí, si us hi fixeu, per l'altra banda de l'estructura es veuen alguns llistons sobresortir cap a dalt i una petita línia negra per sobre del color formigó que clarament indica que són llistons d'encofrat que estan col·locats per la part exterior. Ho seran, segurament. Després, quan donem la volta per allà, ja ens encarregarem de fixar-nos i que així sigui. Quantitat de treballadors, N'hi ha molts, realment n'hi ha molts. O sigui, a la part superior deuen haver-hi uns 30. Aproximadament 30 o fins i tot més.
I aquí ja sí que veiem com van, bueno, com finalitza aquest tram, no? També el que sembla estar moltes fustes col·locades. Em falta zoom i tot, Falta zoom aquí. Doncs bé, així ho tenim, nois, així ho tenim. Noies. Així ho tenim de moment l'estadi. Ara anirem a donar una volta per la part inferior, a veure si encara no ens han tancat el mirador, a veure si arribem a temps. Ara sí. Podem veure, podem acabar, donar-li un cop d'ull a la part de la trompa. Com estan repartint el formigó i com amb els vibradors fan que arribi fins la part inferior. Doncs res, Campnouers! Ara sí, ara que ja tenim enllestida aquesta panoràmica des del balcó. Vinga, va, som-hi, al carrer! I bé, ja estem per aquí, per la part inferior. Anem a veure quina part de la tercera graderia ja tenim muntada. I també ara veurem el capirot aquest que tenen aquí muntat. Aquí el teniu. Aquesta part de l'estructura que, com comentàvem, no encaixa gaire bé. I la tenen aquí a cobert. Avui serà difícil acostar-se a la part de l'estructura. Tenim els nostres vigilants de confiança. Mira aquest, Teníem allà darrere amagat. Després de quan acabi la volta avui, intentarem acostar-nos-hi per l'altra banda, per l'altre cantó. Però de moment haurem d'anar continuant cap a la part de la botiga també. Mireu com tenim alguns trams de la 0,5 que no els tenim enllestits del tot. Justament és aquest tram que està a la part de la junta de dilatació i com aquesta part del mur no la tenim enllestida. Veieu quin goig també fan ja tots aquests nuclis col·locats. També podem veure al voltant ja de molta part de l'estadi, canalitzacions, tubs, com les instal·lacions, que al final és el més complicat que tenim quan fem una obra, perquè anar encaixant peces com si fos un trencaclosques, a priori és bastant simple, però quan hem de triar per on ha de passar totes les canalitzacions i tota la instal·lació dels diferents serveis que tenim a l'estadi, doncs és quan realment se'ns complica. Però ja comencem a veure algunes col·locades on han de ser. Estic aquí esperant a passar el semàfor i ja m'estan mirant malament. I acaba de fotre una bronca la senyora aquesta, pobra, que anava a passar ja tranquil·la. No sap on ens estava ficant. Doncs bé, aquesta part ja la tenim bastant trillada. Ja l'hem vist bastant, ja ens la coneixem i no hi ha gaires canvis. No han col·locat encara caps passadors a les portes. Veiem que ho tenim tot com fa 2 setmanes. Alguna part de l'estructura, a part de dalt sí que veiem com alguns nusos que van a parar a la part superior, a la part inferior de la tercera graderia, i també els escaires des de la part inferior. Mireu com s'encaixen, mireu les bigues, com amb les petites carteles hi col·loquen els cargols i que finetes que es veuen des de la part inferior. Però aquí encara en queda una i justament aquí en queda el tram que tenim desmuntat. Llavors, continuem tirant. Aquí tenim algun contenidor de més, però com us dèiem, tota aquesta zona la tenim bastant igual que aquestes últimes setmanes. I si no és així, deixeu-m'ho també
Ja sabeu que podeu dir quin segon del vídeo, si no hi ha alguna coseta diferent, m'ho podeu deixar anotat als comentaris d'aquests trams. Tampoc puc veure gaire el mòbil. I mireu una d'aquestes entrades i després on tenim les escales per accedir a la part superior. Passant un pèl la porta, també aquí aixequem i, bé, veiem com han anat emmagatzemant material, però res rellevant, tampoc no tenim gaires novetats aquesta cantonada de l'estadi. Hi ha alguns tubs que semblaven barrils de cervesa, però no. No ho són, no ho són. Anem tirant cap a tribuna. Bé, em sento una mica tonto, perquè ja no en recordo mai. Pràcticament aquesta porta sempre està oberta, us podeu acostar també, a donar un cop d'ull. I clar, sempre em parava allà a fer com anàlisis per la part de dalt i encara m'hi paro. I no cal, ja no fa falta. Tenim aquest segurata prenent-se sucs de taronja, vigilant la porta. I mireu fins i tot a la part interior com ja tenim bastant moviment. Sí que veiem que hi ha algunes coses finalitzades, altres que encara els hi queda bastanta feina. Mireu aquests sortints de la part inferior que encara estan foradats i no tenim absolutament encara cap topall, cap finestra, cap cosa col·locada per aquí. Ara sí que veiem com estan treballant a la part dels pilars. Tenim aquestes bastides per la part superior, probablement per anar col·locant els panells d'encofrat, tal com els estan col·locant en aquest pilar. I també mireu, a part de tots els pilars que tenim del primer al segon mirador, a la part de l'anella VIP, com estan treballant a la part estructural també. Mireu aquí com estan a les unions dels escaires, com estan treballant, i ara veurem si ja pràcticament estan col·locats per pràcticament tota la part del tercer mirador, excepte el foradot que tenim fet a la part del gol sud. Doncs bé, va, som-hi! Doncs anem tirant cap a la part de tribuna. Com sempre, agrair-vos en aquest tram per ser aquí, per veure el vídeo i comentar-vos també el tema del hype que va pujar a YouTube per promocionar vídeos i per donar-li el teu recolzament, a part del like, les subscripcions i totes aquestes coses que ja es fan habitualment. Doncs hem tret una coseta que és el hype, que només es pot utilitzar, o sigui, ho he mirat abans de gravar el vídeo, i es poden utilitzar en vídeos que tinguin, que hagin sigut publicats de fa menys de 7 dies, i només es pot fer des del mòbil. Probablement per aquí us deixaré d'acord un vídeo d'exactament on està. És justament on col·loques els m'agrades i on col·loques... Bé, collons, just a la part de sota del vídeo, a la part baixa del vídeo, tires cap a la dreta i ho trobes. Probablement us faré un vídeo molt maco, molt introductori, molt així editat i que durarà un segon i ho tindreu aquí al cantó per si ho voleu fer. Només es pot fer des de l'aplicació del mòbil, això també és cert, però bé, si em voleu donar hype, doncs us estimaré molt més, perquè al final aquestes cosetes són les que van promovent i fan que aquests vídeos ara mateix arribin a tenir més ressò. És un nou mecanisme que ha posat YouTube per promocionar els vídeos. Així que gràcies, va. A trobar el cap per tribuna. Bé, ja arribem a la part superior d'aquest tram. Ara sí podem veure tota l'extensió que just comentàvem des del balcó. Mireu com tenim col·locats tots els panells d'encofrat per la part exterior del tercer mirador. Pràcticament donant la volta ja al córner també de gol nord amb tribuna. Veieu com estan treballant, quin munió de bastides per anar col·locant la ferralla als pilars que ja tenim sota l'estructura. I mireu quin tram de panells realment que ja tenim estirats. Mireu quin goig, quina brutalitat d'estadi, quan totes aquestes parts d'estructura, que encara tenim 4 bigues malparides,
quan tot això estigui ben col·locat, amb tota l'estructura ferma, amb el sostre ben muntat, és una passada. La veritat és que serà espectacular. I bé, a part d'aquests trams, també veiem com estan treballant a la zona de la primera anella i de la segona, de la primera i de la segona anella VIP. Però bé, res tan rellevant com aquesta part superior, preciosa. Som-hi abans, a veure si arribem a temps al mirador. I bé, som-hi, anem cap al mirador. He de dir que just quan he comprat la millor roba, pràcticament, per anar a gravar als exteriors, de fet m'he deixat la gorra ja perquè sembla una mica redundant. Mira que se'm fa molt raro portar com 2 escuts del Barça a la vegada. Calma. Però bé, a veure, necessitem molts ànims aquest cap de setmana, S'ha de fer molt bon resultat. I anem a l'interior de tribuna, bueno, del lloc aquest on podem veure com tenen cobertes les escales mecàniques que van col·locar ja fa 4 mesos i que ja no cal córrer tant per tenir l'aire condicionat i es nota que fa fred. Ja queda molt poc per treure a passejar altre cop al Polar de Camp Nou. I una llàstima, perquè ara, els dies que faci caloreta, tornem a treure el Pol a passejar. Va, som-hi, entrem a veure si tenim les pantalles enceses. I ara sí, estem a l'interior, mireu la imatge, com tenim aquests treballadors a Gol Nord, treballant a la part inferior, un nucli de mobilitat, i ara ens canvien la imatge i veiem un munt de treballadors amagats, com en aquesta cantonadeta, que estan treballant de valent. Feia temps que no veiem que li dediquessin recursos a aquesta cantonada, però és graciós que sembla que estiguin amagant ja a última hora de la tarda per sortir més aviat. Aquí tenim el Solarium, el Futbol Club Barcelarium, preparat sobre aquest diamant. I a veure si ens canvia la imatge a l'interior i podem anar veient també alguna coseta més, però sí que és veritat que ja no hi ha tantes novetats. Mira, aquí ho teniu, com tenim ja aquesta part pràcticament formigonada, com es veuen les grades precioses. Encara tenim aquest foradet, aquesta zona no la tenim formigonada i tenim la ferralla a la vista. També la tercera graderia, veieu com ja tenim tota aquesta part col·locada a la tercera graderia. I avançant. És una barbaritat, lo ràpid que anem i lo massissa que està ja a la tercera graderia i com d'avançada va per tot arreu. Això sí, aquestes càmeres ja no ens donen gaire informació. Va, som-hi, anem a mirar a través del finestrat i tampoc. Bueno, ara veiem com aquest mur encara està tendre, mireu el forat del Barça Cafè, i aquest mur encara tendre que estan col·locant els panells, els blocs prefabricats de formigó, encaixant-los amb aquesta pendent de l'estructura. I bé, aquí també tenim panells prefabricats encara més grans per posar a la tercera graderia, però ja anem veient que tot aquest voltant, al final tenim molt feta l'estructura, ara ens haurem d'anar fixant com va avançant, doncs, com per exemple la part més superior, com hem comentat abans, i també tema d'instal·lacions, o, per exemple, aquesta zona on estan regant el formigó. Si algú de vosaltres sap per què estan realitzant aquesta tasca, sempre pot deixar comentaris. Ara podem veure un equip de treball molt concentrat veient el sistema de regat del formigó i alerta perquè el casco groc els està explicant als cascos blancs com funciona el tema. Igual han anat aquests dos dient: tu, què esteu fent aquí? Això és molt important, Doncs res, si sabeu el que és, ho podeu deixar als comentaris, perquè la veritat és que a mi m'ha deixat bastant sobtat que estiguin mullant tota aquella àrea. No sabem si és perquè no aixequi pols o qualsevol cosa, perquè hi havia molta ventada aquests dies, fet molt i molt de vent per Barcelona, per Catalunya en general, ha hagut alertes de vent per tot arreu, i mireu l'estructura, que preciosa la tenim. La veritat és que està imponent, pràcticament un cop tanquem pel Gol Nord, els panells d'encofrat, quedarà ja el 75% fet de la part superior de la tercera graderia. I aquí tenim aquests treballadors, com van col·locant els panells d'encofrat, com hem comentat abans, que tenen tots els panells d'encofrat col·locats pels laterals ja de tota aquesta esplanada. I aquesta part també és molt i molt estranya, tenen tots aquests tirants o aquests ferrots aquí mal col·locats pel mig. Sembla aquell joc que sempre surt aquell anunci d'un joc per Nadal, que hi ha uns monos i vas tenint uns pals i després cauen tots els monos. Doncs mira, sembla el mateix. I aquí tenim les escales d'emergència cobertes des de fa
molts mesos. Esperem que no es malmetin i arriba el nostre amic amb el camió. Com no teníem prou aigua, els dels aspersors, doncs els hem portat un tractor amb un altre dipòsit de 12.000 litres. No vagi a ser que ens quedem sense aigua. Poqueta coseta més, això, ens han col·locat aquestes xarxes per molestar-nos. Tota la part inferior es veu bastant i bastant resolta. Aquí també, on l'entrada de la botiga, cada cop tenen les parets més enllestides. I res, doncs anem cap a fora, va. Mireu quin caminet, aquest és per als que no heu vingut mai per Barcelona. Mireu quin tros de caminet, Aquí tothom es fa les fotos. Vinga, va, som-hi, cap al carrer. I arribant aquí a dalt, ja a la muntanyeta dels Pixats. Mireu que maco, Ens ha tornat a créixer el bosc. Era difícil passar per aquí al mig. Però anem amb les novetats de l'estadi. Veiem com ja ens han tret la xarxa que teníem tapant l'estructura. Aquest Barça Cafè, a veure com evoluciona, com va creixent tot el seu voltant. I és que de fet encara queda per enllestir la porta. Veiem aquest tram amb tota l'armadura. Mira que maco, ha dit Albània. Bueno, se m'ha marxat l'home. Vale, doncs tenim tota aquesta estructura aquí davant, que encara queda per formigonar, també als laterals, queda per col·locar material. I de fet podem donar un cop d'ull a l'interior, com encara veiem algunes armadures. Veiem alguns tirants com encara no s'han formigonat, encara queda molta feina per fer, i de fet aquest punt probablement serà una de les sortides del pàrquing. Veiem com aquesta tanca baixa cap al pàrquing, probablement, i de fet veiem com tenim delimitat aquest tram, veiem aquesta barana com ve fins aquí, fins a part de la meitat, i després se'ns mou horitzontalment fins a aquesta punta on comença una altra tanca. I això vol dir, probablement, que per aquest accés d'aquí, ara posa accés, però potser d'entrada, potser ho obren tot i és accés a l'inici i després serà sortida. Doncs bé, aquí en tenim un d'ells, no sé si també serà per poder venir a veure l'estadi, hi haurà part del pàrquing que no serà fixa i també cobraran, si vols venir a veure l'estadi del Barça, venir a fer un cafè a la botiga, doncs seria una bona idea, la veritat és que sí. De fet, després anem a comentar també el que estem veient des de aquesta part de l'estadi. Mireu com estan col·locant la xarxa. Han anat separant ja tots aquests suports. I mireu el tram que queda només per col·locar els panells. Veiem que per la part esquerra estan acabant de col·locar-los. I després 1, 2, 3, 4, 5, 6, ja pràcticament queda res. Queden 2 formatgets i mig per anar col·locant tots els panells d'encofrat, els panells de formigó prefabricat per la part superior de la tercera graderia. Anirem veient com va tapant tota aquesta part i un cop ho tinguin enllestit ja tindrem pràcticament fet el 75% o fins i tot un punt més del 75% de la part superior de la tercera graderia, on tenim el tercer mirador i on ja podem veure també com han col·locat tots els puntals de fusta amb aquests trossets petits de panells d'encofrat per anar assegurant totes les escletxes que pot tenir l'estructura i poder col·locar el formigó. Això vol dir que ja no hi queda res, per tenir tot aquest tram formigonat. I bé, a part de tot això, també hem anat veient com tenim molts cartells col·locats, molts cartells de portes ja col·locats al seu lloc, a l'Spotify Camp Nou, com ho tenim ja tot ben repartit. I res, cada cop queda menys per poder accedir a l'estadi. Mira que maco ahí. Bones. Adéu.
Són macos, són macos. Quan et somriuen es porten bé, són superguais, la veritat. I bé, ara sí, ara que ja ens ha saludat tothom, ja podem anar tirant més cap a la part central de Gol Nord. Som-hi! I bé, movent-nos ja cap al centre, veiem com alguns nuclis de mobilitat, tenim xarxes, veiem les tanques ja col·locades també per les parts exteriors del Gol Nord, que normalment no veiem, i mireu com s'aixeca imponent aquell diamant formigonat fa cosa de 2 setmanes. Mireu quina alçada que té, és espectacular, és espectacular. Com tot és enorme, no ens n'adonem del volum de tot l'estadi, però és algo espectacular. La veritat que sí. Hem mogut un pèl més cap a la part esquerra. Mireu l'entramat d'escales que tenim per la part interior. Mireu l'entramat d'escales que pugen, que baixen, que pugen i baixen, que ho fan una mica tot. I també, aquí ens hi podem fixar, ara ho mirarem des de la part frontal, però aquesta junta, aquests cilindres que estan per la part exterior, sempre els veiem col·locats per la part exterior, veiem com estan replicats també per la part interior. Aquí tenim aquests 2 trossos de cilindres amb totes les peces soldades per la part lateral. Una passada. Tant de bo, tu, a veure si algú em deixa entrar i podem fer uns vídeos de tots aquests trams ben documentats i que valgui la pena. Estaria molt bé poder fer un vídeo documentant tot això, Barça? A veure si fem una col·labo o alguna cosa, una vegada. Jo vaig demanant, a veure si cola. Veieu aquí com tenen delimitada aquesta part, no? Amb les tanques, estan dipositant, per exemple, ara, material a l'interior de les tanques. I és el que comentàvem moltes vegades, que en alguns trams els tenen amb aquestes separacions fetes corresponents probablement a separacions que estaven pensades per accedir amb el públic a l'estadi, i ara el que sembla és que facin més nosa que una altra cosa. També és veritat que encara que no haguem tornat a l'estadi, que estiguin fetes aquestes separacions i que tot estigui ja cada cop més enllestit, ajuda a que un cop hi tornem, doncs ja els treballadors, els obrers, estiguin acostumats a treballar d'aquesta manera. També veiem com estan construint per la part de Gol Sud, veieu com van aixecant aquestes parets, aquests separadors, i com... Ai, a Gol Sud, Gol Nord, Gol Nord. I com estan també treballant amb l'estructura, justament aquí dalt. Ha sortit un campió a saludar-nos. Però veieu com estan col·locant els panells prefabricats. I mireu aquests 2 foradots. Probablement tenim els nuclis de mobilitat que han d'enllaçar amb la part superior. I en aquest pilar en concret, com l'estan treballant, aquest nus intermig, i després continuaran fins la part superior del mirador. Molts m'heu demanat que també vagi fent imatges mentre vaig caminant, mentre vaig donant la volta, també perquè hi ha alguns trams potser que no es poden veure bé, i ara arribarem a un punt on tenim aquesta bomba de formigó atacant a un dels pilars. Allà veieu com tenim aquesta bomba de formigó atacant probablement els panells d'encofrat que han col·locat per fer aquella part baixa d'un dels pilars que va des del segon mirador al tercer. I ja tenim un dels que ha acabat la seva jornada també. Ben arrepenjat. Ja toca, ja toca. Són 6:45. Ja toca descansar. No sé com m'està traduint les hores en català a YouTube, però segur que té feina per fer-ho bé. Ja tinc feina jo també per dir-ho bé. Sí que arribem entre aquests 2 arbres. Mireu l'estructura
Mireu quina barbaritat. Com han elevat ja tot aquest diamant. Es veuen les escales aquestes col·locades per la part de maternitat, que en principi eren escales d'emergència, però que de moment no estan emergenciant a ningú. Les tenim aquí col·locades, noves per estrenar encara. I des d'aquest punt també podem observar millor com tenim treballant la bomba de formigó en aquest tram d'aquí dalt. Tenim a l'obrer aquest demanant alguna coseta. Els de baix. Igual li ha caigut alguna cosa, No. Suposo que no, però aquí el teníem demanant. També estan els del segon pis mirant cap avall. No ho sé. No ho sabem. Però està enfadat, està enfadat. Està molt insistent. Que alguna cosa li falta. I cada cop es va acostant més gent a mirar també. Ara fins i tot la plataforma lavadora també està dient alguna coseta. A veure si podem agafar una mica d'angle i veure què està passant. Però bé, probablement sigui una de les més que passa... Una cosa més de les que passa a l'obra. També en tenim una altra aquí, mirant. Mireu que bé, quin goig, Quin privilegi poder estar allà dalt, gaudint de les vistes. I bé, aquest és l'últim tram. Des d'aquí el Gol Nord ja agafant la corba que va cap a la part del lateral. Sí que veiem algunes tanques més col·locades. Tenim encara gent preocupada. Mirant cap a baix i també des d'aquí podem veure ara sí perfectament com ataca aquesta bomba de formigó a la part baixa d'un dels pilars de la tercera graderia. Doncs bé, ara sí, va, som-hi, continuem. Ara sí, amb la intro gravada, l'agafem amb més calma, anem tirant cap al lateral. I quina llàstima que no puc ser gaire més aquí, però moltes gràcies, sobretot els que arribeu fins a aquest tram, que sou els realment bons. Moltes gràcies, com sempre, per ser-hi. Qualsevol coseta, ja sabeu, contesto als comentaris. Crec que, si tinc temps, segurament, en pròxims vídeos també començaré a llegir comentaris a l'inici del vídeo d'alguns dels que sempre m'escriu més, perquè també és una manera que tinc de tornar-vos tots els ànims, totes les forces, totes les mostres de carinyo, al final, que deixeu els comentaris per mi i que us ho agraeixo moltíssim. Avui estic una mica espès, també, setmana molt, molt llarga i no sé què més dir-vos. Però res, això, que us estimo molt. Anem a veure el cap lateral, a veure com tenim aquesta part, que ja ha d'estar pràcticament acabat. Això ha d'estar pràcticament enllestit ja, tota aquesta part del carrer de Travessera de les Corts. En poc d'un mes estarà tot formigonat per aquesta part. I a veure quan ens deixen passejar per aquí, l'home. A veure quan ens deixen. Deixeu-nos passejar per aquí. Va, anem a treure el cap. Hòsties, tu, que ens han taponat el forat. Històric forat que portava 2 anys o més. Bé, doncs anem a treure el cap d'una forma més sèria, a veure si podem. I mireu quina preciositat. M'ho he fet en imatge abans per poder gaudir-ho de veritat. Mireu com aquest tram, just el tram on desconfiava, on pensava, tu, això encara estarà molt verd. Doncs no, ho tenim molt ben enllestit. Quina passada! Com tenim ja tots els panells col·locats pràcticament per arribar fins a aquest punt d'inflexió, fins al cantó de la masia. Espectacular, la veritat és que sí. No sabia que aquest tram estava així. La veritat és que no m'havia vist encara enlloc. Espero que molts de vosaltres tampoc, però mireu, mireu. Això dona molta i molta bona vibra
que estigui tot així de col·locat, vol dir que probablement aquestes tanques les puguin llançar en molt poc temps. Seria espectacular. Va, continuem. Que maco, espectacular. També és veritat que aquest cap de setmana ens canvien l'hora i ja veurem amb el canvi d'hora com ho tindrem per continuar creant aquests vídeos. També ha sigut molt graciós perquè he anat a gravar des de... Ara ho haureu vist durant el vídeo, he estat en el mirador i li pregunto al vigilant, li dic, què? A quina hora tanca això? Ja heu acabat l'horari d'estiu? I em contesta el tio, home, som a 24 d'octubre. I jo, doncs sí. Ben vist, la veritat és que sí. Va, traiem el cap. I ara traiem el cap per aquest tram, per l'altre cantó de les escales. Aquest tram ja el teníem més controlat normalment. Però també mireu, mireu com estan encaixats tots els panells. Just al tram que tenim formigonat, com està totalment ben encaixat, a l'espera de que hi vagin col·locant, vagin trenant la ferralla, tots els treballadors, per exemple, que tenim just en aquesta àrea. És aquest degradat que hem comentat moltes vegades. Aquest degradat de construcció, de ferralla, de com des de la part que tenim formigonada va avançant a poc cap a les escales d'emergència. I mireu bé aquestes operacions, perquè és probable que en el pròxim vídeo, d'aquí una o dues setmanes, més tirant cap a 2 setmanes, ja ho sabeu, probablement ja ho tinguem tot formigonat. Això va molt i molt ràpid. Pràcticament amb un 3 i no res no ens adonem i ja no ho tenim. Bueno, ja no ho tenim destapat, no? I ja ho tenim acabat, que és com ha d'estar. Però molt bé, és un tram molt important, un cop tinguem enllestit tota aquesta gran esplanada. Serà molt bona senyal. Vinga, va, saltem aquesta porta, que ja fa temps que no s'utilitza. I continuem. Doncs bé, ara sí que continuem, veiem la bomba de formigó, com està atacant aquest tram. I ara sí que passem per aquest tram que ja tenim formigonat des de fa poques setmanetes. Però ja veieu, a la que es comença, lo ràpid que s'avança. I a veure com... Ara donarem un bon cop d'ull a aquesta cantonada, farem una bona repassada avui, ja que tinc prou temps per dedicar-hi. Doncs ara sí que li donarem un bon cop d'ull, perquè la veritat és que, mare meva, quanta feina ha portat aquest tram, quina dedicació, dobles nivells. Mireu tota aquesta part, encara per finalitzar. Saltem a veure fins a on podem donar-li un cop d'ull i mirar bé, a veure com va quedant, Doncs bé, arribem a aquest tram, veiem obrers aquí a prop de la tanca. Tenen aquests panells d'encofrat que comentàvem de color verd i mireu, mireu com la primera capa de ferralla ja la tenim ben col·locada. Mireu com tenim l'encaix amb les parts laterals, com continuen treballant, i després anirem un pèl més cap a l'esquerra per poder veure més en profunditat com estan atacant aquesta part de l'estructura. Aquí veiem les armadures, com les estan treballant. Com sempre, el del casc blanc dient «Fiqueu per allà, home!» i els altres dos, joder. Molt bé, va. Hem tirat més a l'esquerra, a veure si agafem un pèl més d'angle.
Ara sí! Hem agafat una mica més d'angle, mireu el merder de tubs que tenen en tota aquesta part de l'estructura, tots aquests panells ben col·locats, ben preparats per rebre totes les armadures. I ara, agafant un pèl més d'angle, veieu tota aquesta estructura, em sembla que un pèl més endavant s'enfonsi. Probablement sigui una de les entrades del pàrquing. Així que anem encara a pillar una mica més cap a l'esquerra, a veure si agafem un pèl més d'angle. Ara, des de Travessera de les Corts, tenim angle però no tenim alçada. Però veieu, veieu aquesta obertura que probablement no vagi enlloc, però aquí la tenim. Ara sí, abans que ens facin fora, a veure tot el tram que podem veure des d'aquesta obertura de portes. Aquesta obertura de portes que, com veieu, la tenim ja enllestida per quan es pugui accedir al Gol Sud. Però encara queda, nois. Encara queda. A veure també si podem treure el cap justament per l'altra banda d'aquesta tanca per veure com tenim feta tota la part interior. Mireu quina passada. On tenim la part interior, on tenim aquest ascensor i aquests accessos al pàrquing. Anirem gravant fins que ens facin fora. D'acord, aquí teniu un dels accessos al pàrquing per la part d'aquest diamant. Mireu quina passada. Tenim el vigilant allà, encara no s'ha donat. Ja s'adonarà. Aquesta sí que és una de les entrades. Per això, com tenim aquí entrades, fan sospitar si per l'altra banda... Mireu, mireu quina passada. Mireu com baixen cap a la part inferior, molt inferior, i com per aquí continuen igual. Farem silenci. Tenim assegurat aquí, que no hem enterat de res. I bé, anem a repassar els vidres fins que ens facin fora. Ara ja, total, per lo que queda. Mireu, tota aquesta àrea de les botigues. Com la tenim desenvolupada. La veritat és que és espectacular. Com està quedant enllestit. Tot aquest tram és que ja el tenim perquè ens treguin realment tota la cobertura metàl·lica. Sí que, òbviament, encara estan treballant algunes portes obertes. Però bé, a poc, nois, quasi ho tenim ja enllestit. I bé, hem passat el segurat avui, molt simpàtic, la veritat és que s'agraeix molt perquè al final no estem fent mal a ningú. Una altra de les entrades. El bon pal llarg. Espectacular. I res, queda molt poc, molt poquet. O 4 mesos, ja ho veurem. I res, Camp Nouers, moltes gràcies, com sempre, moltes gràcies per arribar fins aquí, moltes gràcies per quedar-vos fins al final del vídeo. Avui un final del vídeo molt i molt interessant. La veritat és que ho faré més, esperaré a donar tota la volta i a acabar aquest tram. També ja queden els... És com a última hora que queda la gent... Bé, més permissiva, diguem. Doncs, probablement, perquè ja no hi hagi tanta seguretat, ja estàs cansat, també ara mateix quasi són les 7 de la tarda, divendres, ja estiguis més fart i diguis, mira, nen, grava, vols gravar, grava, au, i tira. Així que moltes gràcies un dia més per ser d'altra banda, moltes gràcies per donar m'agrada, per donar hype, per compartir el contingut, per seguir-me, per estar atents a com continuen les obres del nostre temple i per veure que cada cop estem més a prop. Moltes gràcies, si has arribat fins aquí, ja ets un Camp Nouer. Fins la setmana vinent, o l'altra.